Una de les preguntes que més es formulen als meteoròlegs i la població en general és la d'on es formen les tempestes d'estiu. Els últims estudis indiquen que una de les zones de Catalunya on es formen aquestes nuvolades de tarda que provoquen ruixats és la vall de Camprodon. Aquests dies es pot comprovar fàcilment. Aquest estiu està sent mogut, està sent amb moltes tempestes. De fet, feia anys que no teníem aquestes tempestes en algunes zones. Per tant, de moment tot sembla indicar que anem en aquest estil i les temperatures de moment ara suavitzen després d'una onada de calor que ens ha durat 2 o 3 dies. Per tant, tocarà seguir parlant de pluges, de llamps i trons, en un fet propi d'aquesta època en zones de muntanya del Pirineu. Clar, penseu que tan bon punt els termòmetres pugen arreu del país. Falta que, per entendre'ns, en alçada hi hagi una mica de moviment, és fruit de l'estiu. De fet, segurament molts dels espectadors recordaran allò de ser joves o de ser més petits. A l'estiu sempre era sinònim de tempesta, per tant, sí, llamps i trons són tempestes d'estiu. Unes pluges que a Camprodon han causat algunes inundacions durant aquests dies en certs carrers, deixant imatges espectaculars dels cotxes circulant pel que ben bé semblaven rius.